Les previsions de passatgers per a l'aeroport de Castelló són una fantasia, són una gran mentida. I per a saber quin serà el futur de l'aeroport de Castelló, sols hem de comparar-lo amb aeroports similars, Múrcia, Granada, Almeria o Reus. I tots aquests, que ja fa temps que estan funcionant, no paren de perdre passatgers. Per tant, amb les xifres amb la mà, podem dir clarament que la previsió d'AeroCas amb l'aeroport de Castelló, malauradament, està lluny de ser una previsió ajustada a la realitat.